ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Has de saber comptar i no t'has d'equivocar. Amb el 2, el 3, el 6 o també potser el 8. Milers d'aventures, somnis i sorpreses tu podràs viure aquí. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Hi ha una escola a prop, en un racó del poble. Si arribes a la porta només has d'obrir. 2 ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. El tren rondinaire. Per 100 formatges? No sé què hi fa aquest conte amb els llibres de matemàtiques. De fet, no m'estranya, perquè és el conte que he llegit més als meus alumnes. I la primera vegada que els hi vaig llegir va ser precisament un dia que vam anar d'excursió. El matí era perfecte i semblava que la resta del grup, per una vegada, anava a l'hora. Oh, no! El 3 amenaçava d'espatllar-nos el dia. No volia caminar. De manera que vaig proposar que descanséssim una mica. Com que veig que hi ha algú que està cansat, vaig dir, us explicaré un conte abans de continuar. I el conte, més o menys, començava així. Hi havia una vegada un grup de nens que van anar d'excursió al bosc. Però n'hi havia un d'especialment tossut i malcarat que va decidir deixar el grup i anar-se'n tot sol. Els petits animals del bosc el van veure passar. Els esquirols. 1, 2 i 3. I també 1, 2 i 3 mussols. Fins
Fins i tot els bolets se'l van mirar. Un, dos i tres. Però ell continuava caminant. De sobte es va adonar que s'havia perdut. En una clariana del bosc va descobrir una caseta i hi va trucar 3 vegades. Just a sobre la taula hi havia 3 bols de sopa. 1, 2 i 3. Oh, la cadira més petita es va trencar. Finalment va decidir pujar a dalt a fer una becaina. Per allà a la vora, els habitants de la casa tornaven de la seva passejada. Os Aristòtil. Os Infinit. Ui! I Os Petit. Quina gana que portaven! Havien sortit a fer un tomb mentre la sopa es refredava. Però... no en quedava ni una gota! I la cadira d'Os Petit. Hi havia algú més a casa. Poder veure, tot i que no gaire bé, com algú saltava per la finestra i fugia cap al bosc.
I és així com va anar. Vull dir, més o menys. Al capdavall, havia valgut la pena perdre uns quants minuts. Val més que tornem a la feina. Hi ha una escola a prop en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. Dos ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs dos nous amics. Has de saber comptar i no t'has d'equivocar. Amb el 2, el 3, el 6 o també potser el 8. Milers d'aventures, somnis i sorpreses tu podràs viure aquí. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Hi ha una escola a prop en un racó del port. Si arribes a la porta només has d'obrir. Dos ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs dos nous amics. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més